La Violeta es va fundar el dia 11 d'octubre en un bar, com vaig dir, a Sant Feliu. De fet, era gent LGTB i heterosexuals. L'objectiu és apropar-nos als pobles de cadascú que vulgui obrir delegació, en aquest cas Viladecans, i tenim 15 delegacions ja en fase d'obrir. A les grans ciutats i tot queda tot com més diluït i tot això estem veient els problemes que hi ha d'homofòbia, doncs als pobles encara es necessita una mica més de més visualització, més acompanyament, més normalització. Al ser una entitat que volem donar visibilització als pobles, hem passat de ser 4 fa un any, el dia 11 d'octubre que complim el primer any, de ser 4 persones a ser 17 delegacions, a 17 pobles. Llavors el que estem fent ara és intentar coordinar-nos bé entre els voluntariats, els voluntaris que estan a les sectorials i les delegacions. Costa molt que la gent s'impliqui i com és voluntari costa més de posar feina i poder avançar i tot això. I sobretot l'entitat quan és voluntari i no té, diguem, recursos econòmics, costa molt més. Cadascú aporta el temps que pot i quan pot. O sigui, no és obligatori estar en un d'això. El voluntariat és ajudar una persona que truca perquè té un acos homofòbic. Llavors tu l'acompanyes a fer una denúncia, l'acompanyes al metge, el que sigui, la gent gran. Si tenen que anar al metge i es troben sols perquè no tenen família, perquè jo en tinc família, però hi ha molta gent que no té família. Llavors els acompanyes, els recolzes. Si tenen alguna pregunta, per exemple, de tenir serveis jurídics, que no són voluntariats perquè, bueno, nosaltres els oferim. Tenim psicòloga, també, que també aporta a aquesta gent pues un recolzament psicològic. Ajudant a que la gent gran no tingui que anar enrere una altra vegada i ficar-se dintre l'armari i poder tenir una bellesa en la diversitat, que és la riquesa, no? Pues, llavors, pues, ajudo pues, en temes de secretaria, de fer trucades, en temes administratius, en temes de logística. Integrar el col·lectiu LGTB dintre de la ciutat. I això és el que estem intentant fer, que la gent vegi que som una colla més. Avui en dia hi ha quantitat de voluntariats que s'adaptin més al teu neguit, a el que tu puguis donar, i és, el que t'adones compte amb el temps és que tu surts, o sigui, tu t'adones, però tu surts guanyant personalment. Em sento superbé de poder estar a Violeta i poder fer un cop de mà pues, a la visualització de LGTBI als pobles, no? Si fas una feina que a tu mateixa et satisfaig, o sigui que et diu, bueno, he fet bona feina, aquesta persona li he pogut ajudar, aquesta persona li he pogut donar la informació, doncs em satisfaig, o sigui, em trobo bé.